Comença a fer-se fosc, però a la plaça Joan Alsina encara hi ha moltes activitats. El dissabte a la tarda es dedica al trial, però també a altres activitats relacionades amb la música. Convertir la part nord de la plaça en un circuit de trial és complicat, però el Club Bicets de Cardedeu ho va aconseguir. Totes aquelles futures promeses de la bicicleta de trial van poder experimentar en un curt recorregut d'obstacles. Agilitat i tècnica són imprescindibles per no pelar-se els genolls. I de l'esport a la cultura. L'Associació de Veïns de la Riera van participar a la mostra amb un tastet musical que abastava tots els gèneres de la música. Violins, guitarres, castanyoles i veus amateurs que van fer de banda sonora de la mostra fins passades les 9. I la música va seguir sent la protagonista de la nit del dissabte. Primer els de l'Associació de Músics i després l'Associació d'Equatorians de Cardedeu. La nit avançava i el fred i el futbol van fer minvar el nombre de públic. Els ritmes llatins van ressonar en una plaça Joan Alsina força buida. Tot seguit, quan l'últim espectacle musical de la nit havia de posar punt i final a la vetllada, se'n van a la llum i fins al cap d'una bona estona no van reprendre la música. El cantant Ferran va fer moure els malucs els pocs que van resistir a la plaça.